Bona tarda i benvinguts a l'acte d'homenatge a Lluís Solà per la seva trajectòria com a poeta, dramaturg i assagista. Gràcies a tots per ser aquí i acompanyar-nos en aquesta celebració que, enguany que s'ha publicat la seva poesia completa, des de la Institució de les Lletres Catalanes ens sembla més que merescuda. Volem donar una benvinguda especial a l'alcaldessa de Vic, Anna R., que ha volgut ser aquí i ha vingut acompanyada de la regidora de Cultura, Susanna Roura. En primer lloc, i per començar l'acte, dono la paraula a Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes. Bon vespre. És un goig veure aquesta sala tan plena per aquest homenatge que li fem a Lluís Solà. I ens sap molt de greu que, tot i les més de 120 cadires que hi havia preparades, doncs hi hagi tanta gent que hagi de veure l'acte de peus. La veritat és que vam fer diversos canvis de dia i no hem pogut fer-ho al claustre perquè ara estava ocupat, perquè volíem comptar amb la presència del conseller de Cultura, que malauradament avui no pot ser aquí, i farem l'acte amb la presència de l'alcaldessa, amb el Lluís Solà, amb les persones que Lluís Solà ha volgut que fossin també avui aquí, l'acompanyessin en aquest homenatge, que és un homenatge fet de manera còmplice. El Lluís, la Maria Àngels ens van acollir i vam voler que aquest homenatge també fos una manera en què ell se sentís acompanyat dels poetes, dels artistes, de les músiques, de les imatges, que el fessin sentir bé, en les quals es reconegués i que se sentís acollit precisament a casa seva, que és justament el cor de les paraules. Les paraules que avui ressonaran per dir-nos Lluís Solà, per celebrar Lluís Solà en totes les dimensions a les quals la seva creativitat s'ha projectat. Perquè Lluís Solà és, sobretot, un poeta que estima les paraules, una persona que confia en la força de la paraula i que sap de la indissoluble relació entre les paraules i la vida, les paraules i el món. Lluís Solà és un poeta per qui les paraules han de fer possible el món, han de manifestar-ne la seva existència, l'ha de fer en ser dit, però també les paraules han de saber custodiar-ne el secret i han de saber preservar-ne d'alguna manera la seva immensitat. No trobo cap manera més bonica, profunda i complexa de definir el que és la poesia, aquest vehicle portador de la paraula en tant que música d'una banda i en tant que so i projecció de sentit també. El pròleg de la seva poesia completa es titula precisament, el tinc aquí, Paraula i poesia, per aquesta força que ell dona a les paraules. Comença dient Lluís Solà, la poesia està sempre acaferada a demanar-ho tot i exigir-ho tot de les paraules. Perquè el poeta, ens diu més endavant, les escolta, les escandalla, perquè sap que confia tot a la paraula. Sap, diu ell, que la poesia és jugar-s'ho tot, aquesta substància constitutiva d'una part essencial de nosaltres mateixos, de la nostra consciència, de la nostra memòria i de la nostra condició que anomenem llengua, paraules. És aquesta força que el Lluís Solà dona a les paraules que li permet de dir que de la mateixa manera que desgrat de miopies o de sordeses necessitem els ulls i les orelles, de la mateixa manera l'home necessita les paraules. I ell les ha usat molt i bé. I en un altre llibre en el qual ell ha parlat, és un poeta lector, és un poeta crític, és algú que ha indagat també en el sentit de la paraula, per exemple, en aquest recull d'assajos sobre poesia catalana, en el qual ha estudiat i ha resseguit la força de les paraules, és de Verdaguer, a Miquel Bauçà, o a Vinyoli, o a Espriu, i fins i tot la mateixa Rodoreda o Joan Alcover. Diu ell, en el començament d'aquest llibre que van titular La paraula i el món, i el primer dels assajos que s'inclouen es titula justament El món i la paraula, parla de la força de la paraula de la comunitat, de la força de la paraula de les persones i de la poesia, del pensament, i ens diu, la llengua catalana i la paraula de la literatura catalana fou, ha estat i és, en un lloc i en un temps, la manifestació d'aquesta diferència i d'aquesta unitat. La manifestació de la capacitat de dir i de dir-se de l'home, de la humanitat de l'home. La veu
indispensable. Em sembla que no hi ha millors paraules per poder obrir aquest homenatge a una veu indispensable de la nostra literatura, de la llengua, de les paraules, de la literatura catalana. Que comenci, doncs, una festa de la paraula dedicada a Lluís Solà. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura, per aquestes paraules tan sentides. Ara és el torn de l'escriptor i crític literari Sam Abrams, que glossarà la trajectòria literària de Lluís Solà. Digníssimes autoritats, Lluís i Maria Àngels, amigues i amics, poetes, senyores i senyors, una glossa dificilíssima de fer, per la grandesa i la complexitat de l'autor, miraré d'esbossar, si més no, tres idees que em semblen molt clares. El text, que és robat d'un vers final d'aquest magnífic volum de poesia completa, es diu Les paraules fràgils arrabassades del captiveri, glossa de Lluís Solà i Sala. Des de les pàgines de la seva biografia de Pompeu Fabra, Artur Blader i Desvila va llançar la proposta de construir monuments dedicats al mestre per tot el territori català. I cada monument havia de dur la mateixa inscripció, una inscripció que Blader havia recollit de Lluís Nicolau d'Olver. El text de la inscripció, tot en majúscules, havia de dir «Del meu treball res ha estat debades». Aquesta frase que el famós Nick va posar en boca del mestre Fabra també es podria aplicar perfectament a l'obra, la trajectòria i la vida de Lluís Solà. Efectivament, l'obra, la trajectòria i la vida de Solà tenen una unitat infrangible, una coherència externa i interna inqüestionable, sòlida, ferma. Formen un tot orgànic que representa una vasta i única aventura humana, existencial, intel·lectual, moral, social i artística de primera magnitud. El centre neuràlgic d'aquesta aventura vasta i única és, indubtablement, la poesia. La poesia inextricablement unida a la mateixa vida. I tot el que ha estat i és en Lluís té el seu punt de partida i el seu destí final en el realme de la poesia. El poeta i la seva poesia són el centre, un centre que irradia una energia creativa que ens transforma en la seva projecció exterior i que sempre acaba refluint, immensament enriquida, cap al punt inicial d'on havia estat impulsada. D'aquesta manera, el poeta està lligat i relligat al teòric, l'assagista, el dramaturg, el traductor, el professor, el polític, el ciutadà, el director de revista, el culturalista i l'activista. Stefan Mallarmé ho va dir d'una forma memorable al text de 1891, el llibre, instrument espiritual, aplegat posteriorment al recull Divagacions de 1897. Diu Mallarmé, tot en el món existeix per ser abocat en un llibre. En el cas concret de Solà, el llibre, en majúscula tal com volia Mallarmé, no és altre que l'immens volum de poesia completa de 1.052 pàgines escrites entre 1958 i 2015, publicat el mes de març per Edicions de 1984 a la seva referencial col·lecció de poesia dirigida amb responsabilitat, intel·ligència, sensibilitat i, diria, gosadia per Josep Cots. El poeta de poesia completa ha nodrit el teòric de llibertat i sentit,
Reflexions sobre la vida humana, 1999-2016. Un extraordinari recull inèdit de més de mig miler de pàgines que coneixerem a partir del mes de febrer del 2017. I a l'inrevés, el teòric ha acabat nodrint el poeta. El poeta i l'assagista de La paraula i el món, assaig sobre poesia, 2013, s'han nodrit mútuament. El poeta va alimentar el director de la revista Reduccions entre 1977 i 2012 i el director de la revista va retroalimentar el poeta. El poeta va nodrir el traductor de Sòfocles, Kafka, Beckett, Dürrenmatt i Handke, i ben a l'inrevés. I ben a l'inrevés. El poeta va guiar la mà del director d'escena que va muntar espectacles sobre Verdaguer, Riba, Bartra, Brossa i Vinyoli. I després, la mà del poeta, al seu torn, va ser guiat pel director d'escena i així successivament, entre el poeta i els altres vessants de la seva activitat. Un cop que tinguem clar el perfil artístic de Lluís Solà en tota la seva insòlita complexitat, ens podem preguntar quin lloc ocupa el nostre autor al sistema literari català actual i a la tradició literària catalana de tots els temps. Per començar a contestar la pregunta, he de dir de manera contundent que Lluís Solà ocupa un lloc excepcional tant al sistema literari actual com a la tradició general de tots els temps. Lluís Solà encarna una figura extraordinària que en comptades ocasions es dona a les diferents tradicions literàries del món. Per tal d'entendre millor el fenomen, podem anar a la preciosa monografia crítica que el catedràtic i especialista Anthony David Peach Briggs va dedicar a la vida i l'obra d'Alexander Pushkin el 1983. A la primera secció, els dubtes a l'entorn de la reputació de Pushkin, del primer capítol, el problema de Pushkin, Briggs s'esforça per explicar a un lector estranger la fascinació desbordant que els russos senten per l'autor d'Eugeni Onegin. L'explicació que dona Briggs és que Pushkin significa una, i subratllo, fortificació espiritual no religiosa del poble rus. A continuació, Briggs baixa al detall. Per estrangers pot semblar ridícula aquesta afirmació sobre el poeta nacional d'un país. Però en el cas de Rússia i Alexander Pushkin, la idea no és cap exageració. Pushkin ha fet més que divertir els nens, entretenir els adolescents i atraure la població adulta culta del seu país. Pushkin ha acompanyat els ciutadans russos en els recers més foscos de l'angoixa personal, incloent-hi la persecució, la presó i l'exili permanent, i ha mantingut els seus ànims contra tot pronòstic. La magnitud d'aquesta fista literària, lingüística i espiritual és difícil d'acceptar o entendre per estrangers. Aquesta classe de poetes de fortificació espiritual no religiosa és tan preuada com rara. Són poquíssims, molt infreqüents, i estan ben repartits entre les diverses tradicions literàries del món. Podem pensar en Walt Whitman als Estats Units, William Butler Yeats a la República d'Irlanda, Juan Ramón Jiménez a Espanya, encara que els espanyols s'entestin en ignorar-ho, T.S. Eliot a Anglaterra, el seu país d'adopció, Giuseppe Ungaretti a Itàlia, Anna Akhmatova, Boris Pasternak, Osip Mandelstam, Marina Svetaeva a Rússia i Czesław Miłosz a Polònia, per citar alguns exemples preclars i evidents. La Catalunya moderna, com la Rússia moderna, ha estat beneïda amb més d'un poeta de fortificació espiritual no religiosa. Joan Maragall, Carla Riba,
Agustí Bartra i Lluís Solà. El concepte acunyat per Briggs ens ajuda a entendre, més enllà de l'excel·lència conceptual i formal de tot gran poeta, aquesta aura, aquesta dimensió especial, aquest no sé ben bé què que envolta l'obra de certs poetes i la fa créixer en profunditat, densitat, amplitud i altura. Maragall era el poeta de fortificació espiritual no religiosa de la gran transformació de Catalunya a cavall entre els segles XIX i XX. Carles Riba ho era de l'època esplendorosa de la preguerra i de l'època tràgica de la guerra i la postguerra. Bartra ho era de la guerra, l'exili i la transició. I el nostre Lluís Solà ho ha estat i és de la Catalunya actual. La Catalunya que s'encamina sense retorn cap a la seva independència. Però molt em temo que la societat catalana, les institucions i el món de la cultura encara no s'han fet càrrec del tot del relleu real de l'obra de Lluís Solà. Encara no s'han fet càrrec de l'excel·lència conceptual i formal bàsica ni de la funció afegida de la fortificació espiritual no religiosa. L'absència del conseller de Cultura en aquest acte n'és una bona mostra. I aquesta afirmació no té en absolut la voluntat de desmereixer la presència de Laura Borràs, que sí, un sí rotund, coneix el valor real de l'obra de Solà. El Conca, què espera? El Conca, què espera per concedir el Premi Nacional a la trajectòria artística del nostre poeta? Òmnium Cultural, què espera per atorgar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a Lluís Solà? L'Institut Ramon Llull, què espera per situar l'obra de Solà entre les seves prioritats de traducció a llengües estrangeres? L'Ajuntament de Barcelona, què espera per premiar Lluís Solà amb el Premi Ciutat de Barcelona? El jurat de la Lletra d'Or, què espera per distingir l'obra de Solà com es mereix? Acadèmics, estudiosos i crítics, què esperen per convertir la riquíssima obra de Solà en un fertilíssim i agraïdíssim camp d'estudi? Les universitats catalanes, què esperen per conferir el títol de doctor honoris causa a Lluís Solà? L'Institut d'Estudis Catalans, què espera per tal de reconèixer la grandesa de l'aportació de Solà a la llengua? I així successivament. Tots plegats vam deixar passar una oportunitat d'or l'any passat, el 2015, quan Solà va complir els 75 anys. Voldria que aquest acte que ens aplega aquí avui es convertís en el punt de partida d'una rectificació general per part de tots els actors i agents. Solà engrandeix i honora la seva tradició i cal celebrar la seva obra amb tots els mitjans que tinguem a l'abast. Com passa amb tots els grans poetes de totes les tradicions del món, la lectura aprofundida de l'obra de Solà és la tasca de tota una vida. És cert que la lectura correcta de l'obra de poetes com Rilke, Montale, Wallace Stevens, Celan, Pessoa o Seferis requereix tota una vida. Però també és igualment cert que qualsevol lector pot obrir per qualsevol pàgina l'obra completa d'aquests poetes i trobar la mostra immediata i directa dels valors que la sustenten i la destaquen. En aquest sentit, els lectors catalans poden obrir Poesia completa de Lluís Solà per la pàgina que els vingui de gust i es trobaran cara a cara amb la immensitat artística del nostre poeta. Es trobaran amb un poeta dedicat al seu art fins al sacrifici. Es trobaran amb un poeta ambiciós, profund, rigorós i intel·ligent que aspira a la totalitat. La totalitat que Bartra, en una carta adreçada a Joan Maria Puigvert el 14 de març de 1978, descrivia com la vivència total expressada mitjançant la paraula en estat d'epifania. Es trobaran
un poeta conscient, vital, sensible, emocionat i emocionant, humà, humil, sincer i de gran bondat moral. Bartra afirmava en un altre lloc de la mateixa carta: la poesia no estima els vanitosos, ni els precipitats, ni els petits investigadors que prefereixen un espectacle a una essència. Solà no és vanitós, ni precipitat, ni un petit investigador, i sempre ha preferit l'essència a l'espectacle. Solà és un poeta de l'alteritat com han existit pocs a Catalunya. Solà és un gran investigador de la condició humana amb totes les seves llums i ombres. Solà és un poeta crític davant de tot allò que amenaça la llibertat i la plena realització humana. Solà és un poeta que celebra fins a l'extrem la fisicitat de la matèria i l'abast incalculable de l'esperit. Solà és el poeta de l'harmonia i l'ordre, una harmonia i un ordre guanyats a pols. Solà és el poeta de la bellesa de la llengua convertida en música i cant a la seva màxima potència. Pocs poetes han eixamplat els registres expressius del català com Lluís Solà. Solà és un virtuós de la mètrica, el ritme i el vers en totes les seves possibilitats. I l'obra de Solà no acaba amb ell, sinó que es projecta cap al futur a través de les noves generacions. Em perdonaran una darrera cita de Bartra d'una carta adreçada a Jaume Canyameres el 9 de març de 1969. Sempre he cregut que no hi ha tasca més alta que treballar per a donar una consciència als constructors de futur. Solà sempre, sempre ha treballat i sempre, sempre treballarà per als constructors del futur. Moltes gràcies. Gràcies a Sam Abrams per la seva intervenció sempre tan docta. Convidem ara l'editor de 1984, Josep Cots, que recentment ha publicat la poesia completa de Lluís Solà. Jo, com que no tinc tantes coses a dir, ho faré des d'aquí dalt. Bé, bona tarda a tots. Bona tarda, Lluís. Gràcies per ser aquí, pel gran homenatge. Gràcies, Sam, per les teves paraules. Gràcies, Laura. Jo, el primer que he de dir és que estic molt content perquè aquest homenatge és un acte de justícia. És un reconeixement a un home poderós, en Lluís Solà, poeta del país. Mandelstam afirmava: la poesia és poder. És cert. És una de les formes d'art que permet la connexió més intensa amb algun racó de l'ànima que ens fa sentir lliures, que ens expulsa la mediocritat. I això és perillós. És perillós perquè ens esmuny del poder en majúscules, que ens vol masells, covards i adormits. Estem fets de paraules i no ens en podem desempallegar. La xerrameca del poder ens confon. La paraula del poeta ens sotragueja i ens espavila. Quan llegim o escoltem poesia, sempre tenim la sensació que dins nostre es pot desvetllar alguna veritat descontrolada, alguna cosa que reneix o estava adormida. Com explica en Lluís en el pròleg de la seva obra, ens enrampem. És per aquestes raons, que també faig meves entre moltes d'altres, que us convido a llegir, a escoltar i a endinsar-vos en la seva obra, i us deixeu endur pel poeta que ja ens predisposa a escoltar quan diu: no pretenc conjuminar una història més. No,
m'esforço a dilatar el silenci i a fer ressonar els signes perduts. Com a editor, la meva tasca no és cap més que la de fer de pont entre l'autor i el lector, i que l'obra de l'autor es difongui i arribi al lector a les millors condicions de ser llegida. Reconec, però, per experiència, que de vegades aquesta relació entre l'autor i l'editor, segons com es desenvolupa, pot esdevenir explosiva, amb una força expansiva de gran abast. És degut a això que, no tenint-ne prou amb l'edició de l'obra poètica completa i enllaminits per la seva profunditat, us puc anunciar, tal com ha dit en Sam, que el mes de febrer de l'any vinent publicarem El conjunt del pensament de Lluís Solà, aplicat en un volum titulat Llibertat i sentit, reflexions sobre la condició humana 1949-2016. Que tot s'ha de dir per la bona salut editorial, espero que no tingui el gruix de la seva poesia. Gràcies, Lluís, gràcies a tots. Moltes gràcies. A continuació us convidem a gaudir de l'audició d'un fragment musical del Cant del Lloc, poema de Lluís Solà musicat per Josep Baucells. El fragment que sentirem l'interpreta l'Orquestra de Cambra de Vic i els cors de la Coral Canigó i l'Orfeó Bigatà dirigits per Jordi Mora. L'actor que llegeix el poema és Santi Ricart. L'Ajuntament de Vic va encarregar la peça en motiu de la inauguració del Complex Cultural L'Atlàntida. I així ens hem d'alçar, no nosaltres, no amb forces massa rígides i exigents que ens destrueixen, ni amb l'oïda, no amb mans i ulls que ignoren el que han vist i el que han tocat. Sols amb l'esperança, que és un infant que es nega a créixer i resisteix i que no sap ningú de quin foc s'alimenta. Marees de la sang, ens embalquen nosaltres, sense nosaltres s'alça. Ens hem d'alçar del minvament constant i de l'asfalt i les cornises de la llum malalta quan de sobte es fa fosc. Rebre amb cor roent els dons incerts que la nit aspre ens inocula. Alçar-nos del moment que lluita amb el moment, de vanitat i angoixa.
i com l'arbre que creix del que no és. I a poc, amb foscos fils que furguen la tenebra, damunt el poc, afegir el més. I quan dormim, a tots dos mons dormim, i caminem per dos camins quan caminem. I quan bevem, bevem de dues fonts alhora. Bevem del dia, bevem de la nit. Però desgrat de la confusió congènita, a desgrat d'aparició i oblit, a desgrat de la pedra clivellada, i del tort aclofat al fons de la foscor, com si el dolor no fos sinó l'escorça. I dins, en un recés segur i secret, i a més d'haver l'embriaguesa com un començament, aquesta bellíssima interpretació. Ara és el torn de Jordi Pàmies, Vicent Alonso i Carles Camps Mundó, que han escollit diferents poemes per llegir i comentar. Podeu pujar tots tres. Per a mi és un motiu d'alegria ser aquí en aquest homenatge al mestre i amic Lluís Solà. Homenatge molt merescut. Bé, parlar de la seva obra és difícil perquè, tal com ha dit molt bé Sam Abrams, té com a característiques destacades la grandesa i la complexitat. És una obra immensa, oceànica, una obra que és difícil en poca estona de comentar-la. No? De tota manera, assenyalaré aquells aspectes, almenys que en la meva opinió destaquen més en el conjunt d'aquesta obra immensa. Voldria assenyalar, al meu entendre, la importància de la segona part ja de l'obra, les obres inèdites que s'han publicat en aquest gran volum, les obres amb el títol o subtítol de cants, començant pels cants de la llunyania, el Tell, Es fa tard i molts altres, fins a arribar a una magnífica sèrie, al meu entendre, que són els nou cants que hi ha just abans del comiat de l'obra. Aquests nou cants, al meu entendre, recullen tot el rigor estètic i tota l'experiència vital de l'autor. Són la culminació de la seva poesia, la resplendent fita que posa fi a una llarga creació molt unitària que ateny, com ja s'ha dit, no?, un miler de pàgines. Es pot considerar un gran poema sobre la condició humana, d'un abast filosòfic indubtable, i alhora un fruit de l'amorosa contemplació de la naturalesa. Una contemplació proteica del món, amb turons i fondalades, amb terra i aigua, aire i foc, i amb una càrrega humana intensa, gairebé esbalaïdora. En aquests nou cants hi ha una afluència contínua d'imatges, un remolí de sensacions, una música intraduïble. En tenim un bon exemple en el cant primer. Un fragment d'aquest cant que diu així:
I lluita l'home contra l'aire i contra el foc, contra la bèstia i contra l'arbre, contra el que fou i el que serà. Contra la terra lluita, i no lluita sinó contra ell mateix. I amb violència pretén esborrar violència, i menyspreu amb menyspreu. I com els rius habita l'home tot deshabitant-se, revelant cada lloc i oblidant cada lloc. I corre per les planes i de sobte s'esbalsa i d'estrenat cau fins al fons de tot. I s'atura un moment i novament s'ajunta i cau dins d'ell, cau dins del món. De riba en riba, de transformació en transformació. I és un camí que camina que no sabem on va, car el camí de l'home se'ns amaga. Ignorem si anem vers la perfecció o si anem només cap a la incompletesa. Si en la màscara obscura de la mort, un dia trobarem llum i bellesa. En la introducció d'aquest gran volum, el pròleg escrit el mateix Lluís Solà, ens diu que en poesia dos moviments, la concentració i l'expansió, són contraris, irreconciliables. El primer tendeix a la quietud del silenci, el segon a l'ansietat de la continuïtat. La paraula poètica voldria aspirar a la permanència del flux de la vida en una tensió irreductible. I hem vist en aquest text que acabo de llegir com aquí sí que predomina l'expansió, una expansió que sembla inaturable. Ara bé, ja en els primers llibres de Lluís Solà, Finisterre, Laves, Escumes, hi ha una tensió entre el poema curt i el poema més distès, més discursiu, entre el llampec i l'afluència, com diu ell mateix en el pròleg. De veu en veu, publicat dins el volum del mateix nom, l'any 2001, és la culminació d'una experiència poètica radical que va tenir la penúltima baula en La vida silenciosa, un bon exemple de prosa poètica. De veu en veu consta d'una primera i d'una segona part, el riu brogent, el fosc corrent i una tercera, el Gorg, amb 15 poemes d'una estructura molt diferent en la mètrica i amb jocs de rima, perquè es vegi també aquesta versatilitat que hi trobem quan s'escau en l'obra de Lluís Solà. I fins i tot podríem dir que aquesta aguda consciència poètica de Lluís Solà ja es veu en el títol de cada part, riu brogent, fosc, corrent i el Gorg. Un exemple d'aquesta obra és l'estrofa tercera del riu Brogent, que diu així: mentre en el vent raspós que s'alça al vespre s'esvaeix en memòria i alè en plena maduresa, a una banda el buf del mar, a l'altra la remor de les ombres que cauen fatigades, per l'aigua fosca surt el pensament a la deriva, fugitiu de l'una i l'altra riba, tosc i temorós de fulles que s'aclofen i vermelles goles, ocells entenebrits, udols, fins que la brasa exhausta cruix s'esfulla als pujolars de cendra del passat. Aquest text, és evident, revela una forta empenta creadora i una tendència també a l'associació lliure de les imatges. Un exemple molt diferent, el poema tercer del Gorg, que diu: pedra silenciosa de la nit, pedra suspesa en la remor bronzent de la distància, pedra ajaguda entre els llençols frondosos de l'oblit,
pedra perduda, esberlada, pedra caiguda dins el pou transparent de l'enyorança. Veiem com són versos molt curts, entre 3 i 6 síl·labes, amb un ritme vivíssim, molt ràpid, molt diferent de la llarga expansió del poema anterior. En un altre llibre de Lluís Solà, L'arbre constant, publicat l'any 2003, tenim una bona mostra de la maduresa que ha assolit la consciència poètica del mestre. La primera part, Els camins invisibles, revela també una nova faceta del seu art polièdric. És un conjunt impressionant de 32 textos en prosa. La commoció lírica alterna amb fines pinzellades narratives. El caminant contempla la bellesa del món i pensa en ell mateix, en el misteri de la seva vida. En la segona part, L'esperança i l'oblit, i en la tercera, Clarors compartides, els textos en prosa, i en vers, donen pas a un alt voltatge poètic, fins i tot en la prosa. Un exemple magnífic de prosa poètica és el text que ara llegiré. Diu així: el vent bufà sobre la sorra impacient, el gebre adormí la galta macada de la primavera. Dins les comes de l'aire, la imatge de la pinya closa s'esmicolà entre imatges esmicolades. Les branques feixugues del comiat creixeren dins del ventre de les laves. Una barca de llum s'enfonsà dins la nit primitiva. El rompent batia contra els llavis de l'imprevisible. Fixem-nos ara en la música d'aquest breu poema que té un aire de cançó. Sense límits la rosa a tot arreu floreix. No comença i reposa cada pètal encès. Invisible i desclosa brilla i es desconeix. Sense límits la rosa a tot arreu fineix. I el joc imaginatiu, la gràcia de la rima, en aquest poema de Clarors compartides. Diu així: a les places del migdia hem fet l'estudi absolut. Tenir set però no beure, tenir set i haver begut. Com la salvatgina pura hem baixat cap als torrents. Com més corríem nosaltres, més s'esmuny l'aigua corrents. Hem xuclat arrels i fulles, el còlquic dolç i el neret, el roc, el núvol i l'alga. Com més bevíem, més set. Hem trepanat la petxina i engolit la llet astral. Al capvespre vomitàvem les entranyes del real. Una campana vermella bat el girassol del vent. En el ritual de l'aigua no hi ha set sense turment. En aquests poemes, com en tota l'obra, de fet, tota l'obra de Lluís Solà, veiem que hi ha una audàcia extrema en l'ús de la metàfora, una magnífica audàcia. Lluís Solà sap perfectament que cal evitar les obvietats en el discurs poètic. L'ambivalència és fonamental, com a mitjà per a commoure el lector a través del misteri o del somni. Al costat de la metàfora, un recurs molt emprat per Lluís Solà, ho acabem de veure aquí, és la paradoxa, una manera de superar l'escull de la lògica conceptual amb la gràcia alada de les imatges. Aquests són alguns dels trets distintius en l'obra admirable d'aquest gran poeta que és Lluís Solà, el qual agraeixo que ens hagi donat aquest gran fruit de la seva poesia, que tots val la pena que coneguem i admirem.
Bé, jo, a part de celebrar aquesta celebració, absolutament merescuda per mi, per Lluís Solà, jo fa molts anys que en la meva, diguem-ne, lectures poètiques, Lluís Solà forma part dels meus clàssics, i que realment Lluís Solà ens ha sorprès amb la seva obra completa, amb algo que ens ha superat totalment en els seus lectors fins ara, perquè ens ha lliurat el doble del que ja havia escrit, i bé, una cosa absolutament inesperada en la nostra literatura, i que situa en Lluís en la línia dels grans poetes catalans, des de, potser per la seva, diguem-ne, discurs, la seva profusió lírica, la Costa o la Nivella amb Bartra, però també per la seva profunditat intel·lectual amb Riba, amb Foix, amb Vinyoli, i jo diria fins i tot que en alguns casos hauríem de detallar-los i discutir-ho molt, però els supera en alguns aspectes. Bé, jo he preparat un petit text. Una altra cosa vull dir, felicito Sam, de debò, el text que has llegit avui aquí, i et demano que es publiqui, perquè hi ha una reivindicació del Lluís molt seriosa, molt ben elaborada, i a més hi ha una demanda de que les autoritats d'aquest coi de país que vol ser independent d'una punyetera vegada reconeguin els grans intel·lectuals en el camp que sigui, però que els reconeguin d'una vegada. Perquè els poetes... Perquè a les universitats americanes volen oncòlegs, no poetes, perquè si no el Lluís Solà estaria molt lluny d'aquí. Bé, jo vull... La meva lectura sobre la poesia és una lectura personal, de gust. Jo no em considero un especialista ni un crític. Hi ha un aspecte de Lluís Solà que ja l'he remarcat altres vegades, que a mi m'agrada molt, que és la seva relació amb la naturalesa. I he fet aquest petit text i llegiré un tros de poema que s'adiu amb aquesta idea. Dic, davant d'una obra tan immensa com la de Lluís Solà, se'm fa difícil dir-ne res prou afortunat que la pugui abastar en tota la seva humana complexitat, i encara menys fer-ne cap síntesi mínimament satisfactòria. I no pas per cap trobaclús que ens enfarfegui i que ens desanimi d'emprendre'n la lectura. La dicció poètica de Solà és meridiana, és il·luminada i lluminosa, sinó perquè els seus poemes són una autèntica polifonia de suggestions. Em resignaré, doncs, a remarcar un aspecte no pas menor, i per mi cabdal, de la seva poesia. Penso que la veu poètica de Solà parla en un pla d'igualtat amb la naturalesa i tots els seus elements. Aquesta naturalesa compla fins al més mínim interstici els seus poemes. En un acte d'humilitat de bas ontològic, Solà no ens parla de la naturalesa com a intrus, com a dominador o simplement com a contemplador, sinó que en parla en la naturalesa com a naturalesa. La veu del poeta no és mai de dominació o de sotmetiment, ni tan sols d'ús de fruit del que l'envolta, sinó, com he dit, de participació en igualtat. Ell és allà, com l'arbre o com la pedra, amb característiques diferents, però no pas jeràrquiques. La consciència no li dona dret sobre res. La poètica de Solà forma part de la naturalesa amb una veu que és com qualsevol altre so natural. És cant, és l'amor, és tro, és brisa o vendaval, i alhora ocell, sobretot ocell, per mi el símbol que l'identifica amb el seu ser entre terra i cel, o rierol, o tempesta, o bosc. En els seus poemes, més que no pas els noms de les coses, hi ha la veu de les coses. La poesia de Solà fa la sensació d'un món sempre en formació, en transformació, com és realment el món, encara que tots nosaltres, aïllant-nos en l'artifici, el pensem o el desitgem quiet, o si més no, alentit.
Solan accepta la voràgina de la mutació, de la pugna binària dels contraris, de la vida i de la mort que es dona per tot, sense ni un instant de treva. Encara que ho vulguem amagar sota el macadam, permetin-me dir així de l'asfalt, en homenatge foix de qui vaig aprendre el terme, sota el macadam, deia, de carrers i carreteres. Sí, mort i vida, fins i tot en el món mineral. Agregació i disgregació, compactació i esmicolament, al·luvió, erosió i tots els fenòmens que modifiquen el món. I és aquesta força pugnaç de construcció i alhora destrucció el que se'ns porta, el que se'ns emporta en els seus poemes sense donar-nos respir. Llegeixin qualsevol dels seus cants, deixant-se arrossegar per l'empenta de les imatges, com si estiguessin en estat de trànsit, i deixin que el poema els domini. Com acabo d'insinuar, superposant construcció i destrucció amb una alhora, Solà aconsegueix arrebatar-nos, fent que els contraris se superposin, que es continguin sencers. El silenci és el so i a l'inrevés, l'aigua també és la set, bosc i riu s'estenen sobre el que, si no, seria desert. Superposició coincident dels aparents opòsits, una superposició que arriba als límits de la comprensió quan el poeta s'obre l'àmbit cosmològic des del fenomen aparentment més insignificant. Un metabolisme bellíssim, encara que estigui a ulls nostres, sempre atomerits per la consciència mortal, ple de crueltat. Ens agradi o no, ens espanti o no, l'home hi és un element més, i és elemental, per molt que, per protegir-se'n s'hagi tornat depredador amb la seva sopesada veu superior amb què pretén donar ordres al món, sense adonar-se que només fa que defensar-se'n per no ser engolit, per no ser metabolitzat. Evidentment, en la naturalitat poètica de Solà hi ha moltes lectures prèvies, perquè els humans, de ser naturalesa, n'hem d'aprendre, com si recuperéssim aquells temps en què la paraula encara no havia colonitzat el món. No n'hi ha de bons salvatges. Podria, doncs, haver farcit perfectament aquesta meva intervenció amb unes quantes prunes de Nietzsche, mitja dotzena de salsitxes de Heider Hölderlin, un grapat de panses taoistes, uns crams grans de pinyon zen i fins i tot alguna orellana quàntica. Però la veritat és que aleshores ja no hauria sabut si m'estava referint a la poesia de Solà o al dinar de Nadal. Quan em trobo en el destret d'haver de parlar de l'obra d'algú que feliçment em fa sentir petit com a poeta i infinit com a lector, m'estimo més oferir les meves senzilles percepcions a l'ast, si em permeten continuar la broma gastronòmica i deixar-me estar de farciments. Les citacions es fan sobretot per presumir o dissimular si no saps què dir, o també per mirar de falcar allò que no té prou entitat. La poesia de Lluís Solà en té tanta d'entitat que no li fa falta cap ajuda per mantenir-se dreta. Els seus cants són robustos i alhora aeris contraforts que apuntalen per si sols l'alta catedral de la seva obra poètica, plena de lluminosos vitralls. Aquelles catedrals gòtiques, flamígeres, que pretenien ser boscos de pedra expiatoris de la destrucció que la tala de la fusta i l'avanç de l'agricultura havien perpetrat en el territori forestal i druídic dels déus. Passo a llegir-los els versos que he triat, que són un fragment del cant novè de la sèrie de 10 cants Es mou el so, concretament la segona estrofa. No és que sigui millor o pitjor que tota la resta, perquè tota la resta és sensacional, però és una estrofa que s'adiu bastant al que jo he intentat una mica expressar aquí. Quan, però, i on podrem comprendre sense hipòtesis ni giragonses, de debò, com mai no hem pogut comprendre en comptes d'actuar sense saber? No ens hem començat nosaltres. En nosaltres no comença el començament. El començament fa temps que ja existia. Ens hem trobat ja començats, bolcats, enmig de tot, fluint, girant a la intempèrie, igual que el riu que amb pedra i aire bruns, però des del principi ignora què l'impulsa.
ens hem trobat de sobte ser existència, aspirant les onades de les constel·lacions, ser palp, mirada, oïda, ser la teia del foc de l'univers, enllà de fets i circumstàncies, enllà de càlculs i raons, de sobte ser sense haver estat abans, ser fluir, córrer immens endins del dia i sent la nit encara més immensa, respirar i ser en el ser, haver estat pedra, flama i arbre, haver vist i haver oït, i després la tempesta de tenebra brusca, no damunt branques, ans en l'arrel, no en l'aire, ans dins l'ànima, com si el més exigent no hagués passat, i tot just ara aparegués la força més terrible, i aleshores abandonar-ho tot, deixar-ho tot, renunciar-nos a nosaltres i entrar tot d'una en la gran transformació. Magnífic. Bona nit. Bueno, jo com que l'Euromed ha retrasat prou la seva arribada a Barcelona, com ja és costum en els últims mesos, i he tingut temps de mirar l'obra poètica del Lluís Solà i de pensar què podia dir jo aquí avui, doncs he tingut la paciència de fer una cosa molt breu, i la tardança de l'Euromed m'ha permès arribar a la brevetat, que és el que voldria. Ho resumiré tot amb una nota prèvia, tres notes sobre el que voldria dir de la poesia de Solà i, per últim, la lectura d'una estrofa d'un dels cants d'un dels seus llibres que a mi més m'ha entusiasmat. La nota prèvia és que sóc l'únic poeta del meu territori en aquest homenatge a Lluís Solà i sé que per això sóc un privilegiat, perquè sé de debò que la immensa majoria dels poetes actuals del País Valencià haurien assistit a aquest acte amb un gran interès, perquè Lluís Solà és un personatge molt estimat al País Valencià, no només perquè és un gran poeta, sinó perquè també fa dels Països Catalans una militància personal autèntica. La primera nota que vull fer sobre la poesia del Solà és, ho ha fet altra gent, però jo també vaig a fer-ho, perquè és un pròleg esplèndid, el pròleg que ha fet per a la poesia completa. Hi ha un moment d'aquest pròleg que diu: em temia que Laura m'anava a aixafar la cita, però no ho ha fet, perquè el que jo cite és a la pàgina 11 i diu: la poesia no vol ser només raó, ni només intel·lecte, ni només música, ni només imaginació, ni només sentiment o sensació, ni només joc o només foc. Sobretot quan ha arribat allò de que la poesia no vol ser enteniment, no vol ser només. M'ha vingut al cap immediatament Valéry, perquè va ser Valéry qui va dir allò de que la poesia havia de ser una festa de l'intel·lecte, no? I el Solà rebla el clau d'aquesta frase magnífica dient: la poesia vol ser una experiència de tot l'home. Primera nota. La segona nota que volia afegir és que segurament com a conseqüència d'això el lector de Solà ha d'anar molt en compte. Com fa no res, li he llegit en un paper també sobre la poesia de Solà a Àlex Broc. El lector de Solà ha d'anar molt en compte. No es pot deixar enlluernar per coses en aparença d'una gran importància. A mi em fa la impressió que aquest volum de poesia completa és un veritable tractat de la naturalesa humana, i no precisament a la manera del tractat conegut de la naturalesa humana de David Hume. No, tampoc no tinc interès de descriure ara en què consisteix la via poètica cap al coneixement, però jo crec que el lector té l'oportunitat de trobar en les pàgines d'aquesta poesia completa un autèntic tractat sobre la naturalesa de l'home. Si us ateneu a aquesta via de lectura de l'obra de la poesia completa de Solà, observareu que Solà no s'eneix mai de les tensions. La poesia de Solà sempre és una poesia de tensions.
en els parlaments anteriors dels meus companys també ho haureu observat, han fet referència a aquest món de tensions, no? I les tensions són nuclears, no són accidentals. Exactament perquè les tensions també formen part de la substància, de l'essència, de la naturalesa de l'home, no? Tercera nota. Com veureu, he fet un gran esforç de concentració. Tercera nota. Una d'aquestes tensions apareix perfectament formulada per Solà en aquest mateix pròleg, que és una meravella sobre la naturalesa de la poesia. Ell parla de la tensió entre la força de l'atracció del so i l'imant de la significació. A mi em fa la impressió que la gran poesia, ho dic com a lector, no? Jo tampoc no sóc un crític, sóc un lector i un poeta. A mi la gran poesia sempre és aquella poesia que mai no fa balançada ni en un sentit ni en l'altre, ni en el so ni en la significació. Em fa la impressió que la gran poesia és la que manté un equilibri entre aquests dos extrems, eh? I per això acaba omplint de satisfacció, d'emoció i de significació i de sentit al veritable lector de poesia. Es llegiré és la part final de la meva intervenció, una estrofa d'un dels cants del llibre de nou cants, que ja ha estat anomenat al principi per Jordi Pàmies, perquè em sembla que representa magníficament o emblemàticament el que acaba de suggerir. Diu, també és molt breu, com la guixada feta a la paret, que comença en un punt i no en cap altre, i s'agleva de sobte, i esdevé trajecte i traç, impuls que a ell mateix s'impulsa i que després tot d'una s'interromp, i no sabem per què ni quina impaciència la resseguir de cap a cap, entre dos punts fluïm nosaltres, entre començament i fi, entre l'abans i l'ara. I on finim per ventura comencem, i al matí resorgim del son que ens reconforta, i al vespre ens torna a acollir el son. I meditem cada vegada més a trossos, en esquinçalls, i hem de llançar-nos cap a tot per veure'ns i trobar-nos una mica. I cap a què ens aproximem a cada instant? A cegues, a repel, pot ser sense saber-ho. I de què, doncs, fugim? Sense parar, tot hora anant i venint de nosaltres, desficiosos com el mar. Gràcies. Moltes gràcies per aquestes paraules dedicades al poeta Lluís Solà. Ara veurem una selecció de l'entrevista que Josep Pi i Elias Barberà d'Astrolabi Films li van fer a Lluís Solà a casa seva. A veure, què és la poesia? La poesia no és una cosa exclusiva dels poetes. Cambrers, botigueres, gent que treballa al banc fan poesia, han fet poemes. Per exemple, quan volem manifestar l'amor envers una persona, o quan el volem consolar d'un problema, d'una pèrdua, d'una mort que ha tingut, aquells moments decisius que cadascú té en la seva vida, aleshores els homes i les dones comencen a parlar d'una manera determinada. Escolteu els amants. Què es diuen en els moments decisius i com s'ho diuen? I quina música fan servir? I quines paraules trien? Perquè en la música que fan servir i en les paraules que trien s'hi juguen el destí. Molt sovint aquesta poesia és més
autèntica que no pas la que fan servir els poetes. Quan algú em demana i què fas tu? Em costa molt de dir, doncs, faig poesia, jo soc poeta. De la mateixa manera que també em costaria, si fos un capellà, a què et dediques? A la religió. Els poetes que no tenen vergonya probablement no són poetes. O ho són poc. Perquè et veuen, doncs, com una persona sense ofici ni benefici, que deien abans. Això no és una oficina. Això no és treballar en un lloc amb un horari determinat. Això no és una professió. Això és l'intent de l'home d'expressar en paraules a l'home. I això ho anomenem poesia. El poema escrit, si ho contemplem de fet, és una partitura. La paraula, cal tenir-ho en compte, no són dibuixos, no són pals i lletres. I la paraula és alè que ens passa per la gola, que ens passa pels llavis, per la llengua, amb la saliva. I aquesta és la primera realitat de la paraula, el so. I hi ha una paraula absolutament secundària, que no es mou, que sempre és damunt d'un full blanc o no tan blanc, que és el que fem servir per un exercici, podríem dir, antinatural, que és parar la paraula, immobilitzar-la. Aleshores la paraula es converteix en fantasma. La paraula és una manifestació del desig humà. A cada moment alguna cosa ens empeny més enllà d'allà on som en aquell moment. I sabem que alguna cosa ens empeny a continuar vivint, transformar-nos en alguna cosa una mica més perfecta, en alguna cosa que està enllà de nosaltres. L'ara no ens satisfà. Sempre hem d'anar més enllà de l'ara. És a dir, que el desig opera sempre amb l'encara no. Hi ha un encara no en tota vida humana, que és el factor esperança. Quan ja no hi ha encara no, no hi ha vida. Bé, tot seguit convidem a pujar Víctor Obiols i Víctor Sunyol, que ens adreçaran unes paraules sobre l'obra de Lluís Solà. Em sembla que m'estalviaré saludar totes les autoritats que tinc aquí. Totes les meves autoritats estan aquí. També els amics i el Lluís. Tampoc parlaré de la meva relació personal i literària amb el Lluís. Aniré dret al gra. Voldria parlar d'un tema que se n'ha parlat cada vegada, però hi tornaré perquè és el que m'havia preparat, que allò que el Lluís Solà anomena cants i que jo en dic poemes llargs. Però en tot cas és això. I podem veure bastant, com en la seva obra, aquests poemes llargs que al final anomenarà cants van introduint-se i cada vegada formen part més del corpus i cada vegada es manifesten més com a l'obra del Solà. L'obra de Lluís es va posant cada vegada més en els cants i segurament, que no ho faré aquí,
Llegint-los i analitzant-los es pot entrar bastant alguns perquès motius també de la seva poesia. El primer, però, que se t'acut és per què cants, què és un cant? I aleshores, clar, un cant és un poema, però quan parlem de cant, ja sigui en el diccionari o sense, si més no en l'imaginari, sempre hi trobem, hi ha uns elements, hi ha la música, hi ha el ritme, sobretot, hi ha la veu, hi ha un tractament temàtic concret i també una èpica. Però clar, una èpica que no és l'èpica del segle XII, sinó del segle XXI, per tant, una èpica contemporània que està en la mirada, en la veu, en la manera d'estar en el món. És una èpica de l'experiència quotidiana, que veu de la quotidianitat, que és l'experiència poètica, feta de percepció, feta d'emoció, feta de reflexió, i per això és èpica, perquè justament el poeta ho vol així i així ho fa. És, per entendre'ns, una èpica interior. I també el cant és exaltació, també és adveniment, és vinguda, és epifania, també és exultació interior continguda. Continguda ho veurem perquè justament la poesia de Lluís Solà, una de les tensions que hi ha és entre la contenció i l'expansió. Els poemes breus de Lluís Solà són poemes que gairebé podríem dir que explosionen, es projecten, s'expandeixen. Aquests poemes llargs, cants, justament són llargs, però implosionen, van cap a dins. Els mots i el seu ús van justament, juguen a la contenció en els poemes més expansius del Lluís. Per què? Perquè són fondos, perquè van al fons, perquè són el fons, són el nucli de l'ànima, de les coses, dels sentits i dels sentiments. Són també el fons de la reflexió. I justament, com que són el fons, per més expansionats que siguin, són condensats, són densos, són el nucli, són a l'arrel. Alhora, però, a més, aquests cants sobre el lector exerceixen un efecte de sondrollament, d'emoció continguda, si el lector és bon lector i se sap contenir, que va molt lligada a la lectura a la qual condiciona la forma. Una lectura que té tendència a ser gairebé torrencial. L'imatge de la sínia que va donant voltes amb l'aigua sempre diferent, però que sembla sempre igual i sempre canviant, és la imatge d'aquest ritme que evoca el ritme. Un ritme que és, evidentment, el ritme de la poesia, que és l'accent, que és la sintaxi, que és el mot i, sobretot, el ritme conceptual de les emocions, dels sentiments, de la raó que s'hi provoquen. Aquest ritme de repeticions, de tornades enrere, de recuperacions, de múltiples embolcalls transparents que van embolcallant el mateix concepte i cada vegada es veu diferent, és, en definitiva, el ritme del cant, el ritme d'aquesta expansió continguda, que és un ritme, deia, de repetició, de roda, de crida, cada mot, cada sintagma, cada vers, cada idea crida les que ja han estat dites, les porta a davant, les recupera, i així aquesta mena de sínia, aquest embolcall continu, es va projectant, es va fent immens, i cada vegada el lector es troba embolicat dins d'un mar de conceptes, dins d'un mar de paraules que són ell mateix, i aquesta és potser un dels elements importants. I el pes del poema es va acumulant, pes físic, pes real, que a la vegada és pes sonor, pes fònic, pes conceptual, pes d'imatges, pes material, i el poema creix, i el lector creix amb el poema, i evidentment el poeta, i creix el món, creix en extensió, creix en densitat. I el cant, també deia, és exultació. L'exultació que és el ritme de l'esperit, del poeta, del lector, del text. És també la meravella, és el Fèlix, en definitiva. La meravella en la mirada que es viu, que es dona, que s'expressa a través del mot. Aleshores, el cant i la meravella com a actitud, que podríem dir també que és Maragall i que podríem dir també que és Riba i que és Salat Beseit, per dir tres poetes que es meravellen molt diferent, és també la meravella exportada dels romàntics cap aquí, que podríem posar al capdavant Vinyoli, evidentment. És aquesta meravella del Lluís Solà, que no és que el poeta es meravelli i ho expliqui, això ho deia abans, sinó que, en tot cas, és la meravella, és la pregunta i és, sobretot, la meravella del text en mirar-se ell mateix, la meravella del poeta en saber el que està fent. El poeta, el subjecte, és fonamental en aquesta realitat, que sap que la realitat és i és així perquè ell hi és i perquè ell ho és i ell ho diu.
Si no, l'edifici s'ensorra. Això justament és el nucli d'essència del poema, el nucli d'essència del cant. El ritme, la música, la imatge, aquest tot de l'home que la cita amb la xefada del Vicent abans, és igual, l'experiència de tot l'home, feta cant i feta sobretot meravella i paraula. I el cant, i acabo, és en definitiva els primers cants de Babilònia, són els cants dels egipcis que va traduir el Segimon, són els cants de la Grècia antiga que va traduir Maragall, o els cants de la Bíblia, són els cants també de les tragèdies gregues. Això és el cant. I els cants d'en Lluís són aquest cant. Em sembla que això és el que volia dir. Merci. Bona tarda, o bona nit, potser. Bé, vull agrair que en Lluís m'hagi convidat a deixar també testimoni en aquest homenatge. Per mi és un honor, realment. I a risc de repetir idees o adjectius que ja s'han dit, perquè estem d'acord bàsicament en aquesta lluança que fem d'aquesta obra magna, doncs, en fi, em repetiré, potser. Com que m'han demanat de parlar només 5 minuts, ho porto escrit, i potser seran 6 minuts. Hi ha dos conceptes que se'ns fan presents instantàniament quan entrem en contacte amb la poesia de Lluís Solà. Puresa i meravella. Ens trobem davant d'una de les creacions literalment més esbalaïdores, ja s'ha dit, de la poesia catalana de tots els temps. I no voldria que l'elogi fos interpretat de manera ditiràmbica. Penso que hi ha prou arguments per defensar que el que acabo de dir és del tot pertinent i el temps, la crítica i els lectors que arribaran indefectiblement ho acabaran confirmant. Puresa i meravella. Comencem per la puresa. No em vull referir aquí a la poesia pura que també va definir l'abat Bremont i de la qual Carles Riba en fou en algun moment practicant. Parlo d'una puresa primigènia que remet a una actitud, una disposició, àduc a una predisposició, una puresa moral. Sí, en un sentit molt concret, vull dir, relativa a l'ànima. Perquè només des d'una puresa d'aquesta mena que afecta la manera de viure, la manera de veure, de tractar el món i de tractar amb l'altre, de respirar, fins i tot de caminar, diria, és possible de realitzar, és a dir, de fer real amb la llengua, una obra d'aquestes característiques. I continuem amb la meravella. És el thambos dels grecs, el temor reverencial i alhora la sorpresa divina davant de la natura i l'arbre constant, per dir-ho amb un títol de Lluís Solà. Aquesta puresa i aquesta meravella obren miracles, miracles de llengua, miracles amb la llengua. I com ho fa això el poeta? Inventant, creant, infantant un to, sostingut per la idea, o bé pel so, o bé per la imatge, o bé per l'elegància gramatical que inclou la trialèxica, les formes, la sintaxi, l'agilitat i l'afluència dels versos que semblen rajar d'un doll inesgotable. Se m'ha demanat que, de tota aquesta obra verament oceànica, com deia Pàmies, em fixés no pas en els cants, que ja ho he fet amb Víctor, amb poemes i reculls de llarg alè, aquests poemes que ens poden remetre a Whitman, a Saint John Pers, als Edes homèrics, als bars de terres hiperbòries, als guslaris balcànics i els altres que deien Víctor, però que no tenen parangó en la nostra tradició poètica catalana, tret potser de Bartra, també ho deien Carles, però sense ginys mitològics.
Fixar-me, deia, en els anomenats poemes llampec, no necessàriament breus, però de vers curt. Vull fer notar així que en les taules a final de volum, del volum, l'autor ha volgut titular la primera de la manera següent, taula de primers versos i ratlles, implicant, doncs, que hi ha versos i que hi ha ratlles, que no són versos pròpiament dit. Això és important perquè indica que tot sovint, tant en la composició de cants de llarg alè com en els poemes llampec, aquests neixen d'un impuls en brut i no d'una, diguem-ne, voluntat d'art. La formalització de vegades sembla realitzar-se de manera intuïtiva. Solà pot ser un mestre de les formes fixades, com demostren els sonets o en d'altres composicions, però la seva aportació justament al món de la formalització poètica és cabdal perquè l'eixample. Per no parlar de la seva concepció total de l'obra com a unitat, també n'ha parlat en Carles i els altres. Tornem a la puresa i a la meravella. Com ha pogut, com ha sabut donar condició d'existència a un edifici poètic d'aquesta magnitud sense vacil·lar, sense fluixejar en cap moment? Hi ha un component de saviesa, un altre d'intuïció i un tercer de persistent energia, que fa que els llibres, les seccions, les unitats no es deixatin formant un reguitzell de fragments, sinó justament això que dèiem, una obra total, on tot es fa essencial i coherent per mort d'una costura invisible que amalgama i compacta totes les parts. Però parlem breument, per complir amb els 5 minuts que se m'han concedit, dels poemes llampec. Em cenyiré per no dir més generalitats i entrar en matèria, i perquè no és possible de fer un repàs de tots els llibres que podríem aplegar sota aquest concepte, els poemes llampec, em fixaré en un llibre impressionant, titulat Et cridarà la mort terrible. Però sense deixar de mencionar, perquè clou tota l'obra i en certa mesura la resumeix, el llibre Comiat, que és tot ell, si em passeu el joc, meravellosa puresa i pura meravella. Bé, Et cridarà la mort terrible, pàgina 889. És d'una terribilitat rilkeana. Com fa sovint, Solà inicia el moviment amb indicacions de locatiu, gerundis, per designar la ubiqüitat de la sensació fins a arribar a l'esclat de la metàfora, la rosa pròdiga de l'espurna. I del nom salta el verb a l'acció, espurneja el temps, arran de sorra, arran de jo, i evoluciona a cop d'antítesi, de paradoxa, d'imatges bellament terrífiques, suren troncs immemorials de boca terrosa que preguen a la deriva, fins a un altre esclat. El desig desitja, que no és cap redundància, sinó una veritat poètica i vital, indiscutible. I arriba una conclusió. Obstinat es desborda des de sempre l'existent. I el pensament que és saviesa, avançant cap al començament, avançant cap a l'enyor entre el llamp i la tenebra que l'habita, i una cadena de nou d'antítesis, en lloc, arreu, a l'oblit i a la memòria, a la calma i al moviment, per arribar de sobte a un descobriment moral, inapel·lable i revelador, el goig que funda i el dolor exigent. I el curs del riu poètic que crea Solà no s'acaba. Culmina la secció 5a, n'hi ha 22, amb això. Com una poma et despendràs i l'aire et sostindrà i cessaran miralls i cercles i l'infinit serà real. Tingues a punt l'ofrena, el pa de foc. I continua elaborant en descripció i en visió aquesta crida de l'amor terrible, t'escandallar a l'infinit, el llavi obscur t'embogia. Sembla que el poeta pot invocar tota la potència de la llengua per expressar l'inexpressable, mitjançant l'obliqüitat, o dret al cor de les coses, la creació inexhaurible de metàfora, l'escarbotament de la imaginació en la selecció i combinació de llenguatge, el poeta aconsegueix immergir-nos en tot el que per a ell significa aquesta crida. Hem après la bellesa del dolor. L'amor terrible es converteix en l'interlocutor còsmic, per dir-ho així,
de l'amant, dels amants i amats. En tu desitjàvem, en el teu abisme. I ja anem avançant cap a la conclusió de l'aventura. Assedegats, guardant la mel ardent, i tornen els gerundis que fan el temps continu, que eternitza, sempre tornant a l'antítesi, inhalant la llum, exhalant la llum. I de sobte una imatge estupefaent, escoltant el tro del silenci, bevent la lava, bevent el món. I la indagació continua a estrats cada cop més superiors i totalitzants per cloure de nou amb un locatiu, així, en aquesta herència. Però és una fluència eterna entre el que arriba i el que parteix. Tot recomençarà de ben segur, però acaba ara dient així, on la veu minva. De comiat no hi ha ara temps de dir-ne res, però és un llibre esplèndid, síntesi de màgia i de saviesa de tot l'opus. I a la secció 11a diu: no podem renunciar a la paraula, encara que no ens llevi el dubte, encara que no ens salvi. Ens cal la veu, el so. I jo afegeixo: no podem, no volem renunciar a Lluís Solà. Gràcies. Moltes gràcies a tots dos. Ara ve la projecció del vídeo La veu silenciosa, de Toni Casasses i Carlota Casas, inspirat en l'art i la poesia de Lluís Solà. A través del nostre cos, enllacem amb una realitat concreta que és aquí, en lloc. Aquest aquí, aquest enlloc, es converteix en univers. A cada aquí hi ha univers i, per tant, el lloc on tu vius, el lloc on has nascut, el lloc on et desenvolupes, és el lloc des d'on ets capaç d'observar el món i pensar l'univers. L'home de les paraules em mira fixament als ulls i em diu: una llengua no pertany a cap persona. No et pertany a tu, ni a mi, ni a ell. Una llengua no pertany a ningú. Pertany a una comunitat, a un poble. Més aviat l'individu, el fuster, el mariner o el poeta, pertanyen a la llengua, i no pas a l'inrevés. Quant temps fa? Quants anys fa que aquest poema circula dintre teu? De quines contrades ha vingut? De quins mars i de quines distàncies? De quins estralls i de quines joies irreparables? De quins llavis nòmades que aspiraven a la felicitat irrenunciable? Pot el poeta situar-se al començament de la paraula? Com si la paraula posseís realment la facultat d'evocar i de fer presents les coses? Com si només una paraula que fos carícia i so, nombre i arquet, inici i fi, pogués anunciar el que la paraula de la poesia ha d'anunciar? El que és necessari. La riera. La riera. Les pedres de sota l'aigua. La riera. El salze. Les fulles del salze. La riera, el salze, les fulles del salze, les pedres, l'aigua, les pedres sota l'aigua, el camí de la casa, l'om, les finestres, les roselles, la riera, les pedres, els còdols, el salze,
les fulles del salze, les margarides. Les pedres. Les pedres sota l'aigua. La riera. L'om. Els pollancres. Finestres de l'aire brolla l'ombra incalculable i de l'ombra la música que amb les branques s'enfila i cau i d'una fulla salta a l'altra fulla i es reté. I tot de cop la melodia és una cavallera arbrada i vola i no hi plana. S'esmuny, coves endins. Quan la paraula conjura i impreca la part més interior, més íntima, més abrupta i més abismal, més animal i més espiritual del poeta, de la persona del poeta, llavors arriba un moment que el monòleg esdevé un diàleg amb una capacitat empàtica que rarament sol tenir un diàleg entre dues persones. Una mirada del món, de tot el món, del món exterior i del món interior, de l'home i de la dona, de la vida i de la mort. Un noi de 17 o 18 anys se sent convocat a la paraula de la poesia. A desgrat de la feblesa i la obscuritat persistents, aquell noi, que ara en té 76, s'ha mantingut fidel a aquell primer impuls i encara espera la paraula que xopluga i que salva. La paraula que finalment ha de fer dignes, decents i fecundes totes les altres paraules. En la paraula de la poesia s'hi ha de revelar l'existència. 70 llibres, 1.082 poemes, més de 10.000 versos sí que són la traça d'un trajecte humà, d'una diversitat i d'una disparitat. I al mateix temps, i potser més fonamentalment, més secretament també, d'una permanència impossible. Tot seguit demanem també que pugin a l'escenari Núria Martínez Bernís i Maria Antònia Massanet, que llegiran uns poemes. Gràcies. Vaja, he pensat moltes coses amb tanta estona. La primera és, ara us ensenyaré els ulls que calen per una història com aquesta.
Ho faré molt ràpid, sisplau, estigueu molt, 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 molt atents, eh? Un, dos, tres, ja! Després hi ha una altra cosa que se m'ha anat acudint ara molt ràpid, que és... si jo hagués de fer bibliomància i m'hagués de preguntar a mi mateixa o respecte als altres, per exemple, què passarà amb mi? En el dolor, que no parla, en la plenitud i en no res. Super respost, no? Vaig a fer de veritat el poema que... el que és de veritat, que és el del Lluís. La resta de tot és mentida. He triat de laves i escumes. El número 10. Així perdurem, doncs. Entre la vinya magra i l'intens eco del mar. I cada nova conquesta significa una vella derrota. I cada gest que confiem al dia és un abrupte deliri de roses. L'àmfora escantellada amb una nansa rompuda i rames submarines crispadament incrustades amb cargolins arrapats, a la pell massa dòcil, la forma potser perfecta que just conté tant d'accés. El visible i l'invisible terrestre, que es mostra tranquil·lament serè en una àmfora escantellada. No la pau, sinó la inquietud, es desclou entorn de la vella font d'ombres i per tot creix la llavor més densa que la mirada, darrere els ulls pesa, gravita, furga una pedra més dura que la mirada i tot es refusa al nostre furor i tot menteix els nostres llavis o mans i viure a l'hostal del vespre és evitar sempre un altre lloc i un altre temps, naufragant el record del temor o del goig d'una paraula d'estiu. Aprendre en un glob d'aire com és impossible contenir-se. Però, un moment, eh? Però l'excés, l'abundància de gestos i de veus, la multiplicació dels cossos i dels miralls, la profunda certesa del desig que es mou i es debat, com un peix agilíssim, ens consumeixen. I això és una passada que es pugui fer en un poema. El dia que això ho pugui fer jo, seré la persona més... ja em podré morir. Oh! És això, eh? Oh! Si diu en un poema és tenir un atreviment espectacular. I diu, això ho deia amb Blai Bonet i per això ho he pres, que era molt, molt, molt important dir, oh, respirar, bescanviar el propi ésser, durar i perdre's en l'instant. I ara molt ràpid, un poemet així, perquè no parlaré de l'obra d'en Lluís, sinó que li he fet un poemet una mica cotret. No passa res, no? Diu així. Hi ha poemes preciosos i estan aquí una mica com entotsolats aquí dins. Solats, solats. Abans d'en Lluís, abans. Abans de la poesia completa, la poesia. Preciso. Ser Lluís és moneda, metall noble, el valor i l'ús del canvi, la transformació
d'un bressolar-se que fa espècie. Un grup de lluïsos contra tot lluïsme, el dret que paga la cara, senyor, d'assolar-nos. Tanmateix, no pas en tots solats, per consolament, tenim els clops de Maria Lluïsa, Àngels, Maria Lluïsa, Àngels, de plena lluïsor, que deixen la llum solar d'un significat a dins, d'un significat a dins, que aixeca primaveres i fa cantussolar pel significant bèstia i humà, que és quanta vida. Abans d'en Lluís, abans de la poesia completa, la poesia, preciso, ser Lluís és moneda, metall noble, el valor i l'ús del canvi, la transformació d'un bressolar-se que fa espècie, un grup de lluïsos contra tot lluïsme, el dret que paga la cara, senyor, de solar-nos. Tanmateix, no pas en tots solats, per consolament, tenim els globs de Maria Lluïsa, Àngels de plena lluïsor, que deixen la llum solar d'un significat a dins, que aixeca primaveres i fa cantó solar pel significat bèstia i humà, que és quanta vida. Respira el bronzí de les parpelles, a la bescara de la memòria, a la duna escampadissa on la bellesa creix. Fràgil inèrcia de les paraules. Ai, ves. I ara l'altra, que és l'última, és t'estimbut! Està aquí escrit. T'estimbut o t'estimbem! Bé, jo això que deia el Lluís a l'entrevista d'abans sobre que un no era poeta si no tenia vergonya, jo dec ser molt poeta, he descobert. Perquè em sento molt petita davant d'aquest oceà de versos que és la seva obra completa, tant pel que fa a l'extensió com a la qualitat i profunditat de la seva obra. Però no obstant això, també hi trobo identificació en la seva exploració de la identitat, de la comunitat, la seva passió per la defensa d'una llengua amenaçada i també pel compromís i la integritat mostrada al llarg de tota la seva vida i de tota la seva obra. Jo us llegiré un poema del darrer poemari, escrit el 2015, de comiat, que òbviament no és tal, no és cap comiat, i que també enllaça amb el tema que ja hem vist tan treballat de la paraula, que també em sedueix tant a mi, i que també, per una banda, l'exploració de la paraula obre el pròleg i en comiat també continua i tanca. No podem renunciar a la paraula encara que no ens llevi el dubte, encara que no ens salvi. Ens cal la veu, el so. Hem de respondre al mar, als arbres, a les plantes, a les bèsties de l'aire, de l'aigua, de la terra i de sota la terra. A la nit silenciosa, als rius, als planetes, a les galàxies. Hem de respondre. A dalt, a baix, a mitjaire, van i venen les veus. S'arremoren i s'apaivaguen, s'ajunten i se separen. Ens cal la veu, el so, de l'inoïble a l'oïble, de l'oïble a l'inoïble, corren els sons.
Una melodia és el món, una paraula. Ens cal la paraula per venerar la vida, per esbalair-nos de la vida. Ens cal la paraula per escoltar-nos, per acostar-nos al nostre cor, a la nostra ment, per imaginar-nos. Hem d'eixir de nosaltres, ens hem d'abocar, ens hem de disseminar. Hem de ser un cant que va i ve entre nosaltres, una ala que gronxa entre nosaltres, una marea, una abraçada entre nosaltres. Com rodolen les ones a la sorra, la veu rodola sobre els llavis. Ens cal la paraula per testimoniar, abans de partir, abans d'acomiadar-nos, abans d'extingir-nos. Hem de tènyer la paraula, l'hem d'inventar. Ens cal la paraula no per acomplir-nos, que això no sembla que ens correspongui, sinó per acceptar-nos. Per acceptar el nostre incompliment, per acceptar de ser una flama entre dos oblits, per acceptar de ser una inconstància, una caducitat. Hem volgut fer present també en aquest homenatge la sensibilitat creativa de Maria Àngels Jordà. D'aquí ara veurem La tardor, un vídeo creat a partir del poema homònim de Lluís Solà. La tardor ha petjat el fang indaurat amb rodes profundes que s'aclofen a poc damunt l'abans. La tardor ha petjat el fang indaurat sense rodes profundes entre clots que s'aclofen i fruits vermells que l'aigua encén. Reposa cada lloc. La tardor ha petjat el fang indaurat entre cops imperceptiblement s'acceda el nervi que l'aigua encén, que lliga la que es reposa cada lloc als estius. La tardor ha petjat el fang daurat sense impermeable les rodes entre cops d'aigua i que fruits calen els borrallons d'ol. Reposa cada lloc els turons vellen els arbres amb els peus sense perceptiblement entre cops d'aigua fresca i fruits que mega la calentany de ser i solitari i bull el foc que reposa cada lloc vellen els arbres amb els peus de fum i solitàriament els borrallons de l'ombra amb un sabot estranys estigus i de demà vellen els arbres amb els peus de fum sense fresa cauen els borrallons i solitari i bull el foc sobre els turons d'avui i de demà espessos, sense fressa, i solitari bull el foc amunt. Thank you.
Per acabar, sentirem alguns versos de Lluís Solà en la veu de Rosa Ardit i Rosa Cadafalch, a qui també agraïm la seva intervenció en aquest acte, per al disseny del qual hem comptat en cada moment amb la complicitat del poeta i dramaturg. Bona nit. Agraeixo a la Institució de les Lletres Catalanes la felicitat de poder participar en aquest acte d'homenatge a una magna personalitat que ens fa sentir orgullosos de pertànyer a aquesta cultura. Jo llegiré el poema número 9 del llibre L'herba als ulls, contingut en el llibre De veu en veu. És un llibre que m'estimo especialment, que va tenir el premi que d'aquest aquí Majaume, que és un premi a obra publicada, no t'hi presentes, te l'otorguen. I, en fi, bueno, per això i per altres coses, doncs, és un llibre especial. El número 9, que és la pàgina 72 de l'obra completa, però jo el llegiré del llibre, diu: no t'aturis a escoltar el fràgil mirall de l'aigua. No fitis les hores llargues en què es precipita la llum i tot és una crispació de fulles i sals confuses. Palpa la sorpresa de les coses, que la flor de la mà retingui el secret de tant silenci adust sota tanta invisible esperança. Que els records s'allunyin de tu. Aspira'ls, camina'ls, floreix-los. Que l'aire dels dies més densos s'espaceixi a cada retorn afable. En aquest espai furtiu aprèn el goig impossible entre tanta dispersió. Moltes gràcies. Hola, molt bona tarda o molt bon vespre. Jo no diré res, només que és un privilegi i un honor ser aquí, perquè després de tot el que s'ha dit i amb les paraules de Lluís, tot el que podria dir jo de collita pròpia seria pobre i vulgar, segur. Us llegiré dos poemes. La mà, la cara examina en l'obscura soledat. Amb l'os tenaç fa amistat i amb l'arruga de boirina. Soles, en la nit felina, del cos clos i en tot solat, la mà cerca pietat i la cara una retina. En illes de desconsol, el silenci persevera fins al bressol insabut. Els dits toquen el front sol, la cara palpa l'espera dins la lenta vestitud. Pica la pedra amb el martell, pica, trenca la pedra, obre-la, escampen arreu els bocins, esberla la pedra amb l'escarpra. Pica. Obre el camí cap endins. Lleva l'esberla de l'esberla. Engronada, aspra i resplendent. Com la sorra dura de l'ara. Com la pols innocent del temps. Pica fins que no hi trobis pedra. Enfonsa-hi el tall. Enfonsa-hi el jo, descabdella la fosca mina, esberla, fica't cap endins, excava la claror sobtada, obre la pedra, obre l'obert.
Moltes gràcies. I ja per cloure l'acte, ens agradaria escoltar també la veu del poeta, a qui convidem que ens adreci unes paraules finals. Directora de la Institució de les Lletres Catalanes, senyora alcalde de Vic, autoritats, bon vespre a tothom. No diria la veritat si no us manifestés que aquest acte ha estat un acte que m'ha emocionat, que és un acte que per mi té molta importància pel fet que ha estat organitzat per un govern independentista del país, i vull donar les gràcies a tots els que han parlat, a tots els que han participat de diverses maneres a l'acte. Els que han fet parlaments, els que han recitat, i a tots vosaltres els presents, que sé que heu vingut aquí no pas d'una manera fàcil, molt sovint, sinó de diversos llocs, per manifestar alguna cosa, per manifestar la vostra confiança en la paraula, potser, i, sens dubte, també la vostra estimació per la poesia i el vostre senyal que alguna mena de relació ens lliga. Perquè la llengua, no únicament la llengua, però sí, sobretot, la llengua, és allò que lliga una comunitat d'homes. Una comunitat d'homes i de dones que, per bescanviar pensaments, sentiments, opinions, fan servir aquest element que no és cap instrument, que no és cap vehicle, que és una substància de l'home en l'home, que, com deia Ramon Llull, és un organisme, un sentit, un dels sentits de l'home, un sentit amb tots els sentits de la paraula, i que és la realització, la construcció i la constitució, no únicament de la consciència humana, de la condició humana, sinó també de la possibilitat d'una comunitat humana. Heu estat i sou molt generosos. En aquest país hem de ser molt generosos, però també hem de combatre, i us ho demano, hem de contrarrestar i hem de resistir tots els embats que intenten de fer de la nostra llengua una segona llengua. Allò que ens van prendre els dels anys 40, els que vam néixer als anys 40 o 50 o 60, allò que no vam tenir i que mai no tindrem, la llibertat personal i col·lectiva, la llengua, l'ensenyament que ens corresponia, això potser és el que podria omplir de sentit
les paraules dels poetes del nostre país. Hi ha alguna cosa que nosaltres sabem que d'altres persones d'altres països no saben, i és el dolor, el patiment de viure en un país on no tens dret a la llibertat, on no tens dret a la teva llengua, on no t'ensenyen, no t'han ensenyat en la teva llengua, i on la teva llengua, la teva tradició, la teva herència, el teu passat, t'és negat contínuament. La paraula és més que un instrument. La paraula és una comunitat. I per acabar, i donant-vos les gràcies per la generositat de tota mena, de ser aquí, d'escoltar, llegiré un poema. Serà un poema dels darrers llibres. Vine amb mi. Ens abocarem l'un amb l'altre. Ens mirarem i ens barrejarem l'un amb l'altre. Ens besarem i ens dissoldrem l'un amb l'altre. Ens han preparat el goig i el dol. Ens han despullat els exilis. Vine. Serem l'arbre l'un de l'altre. Serem el fruit l'un de l'altre. Com dos rius que es troben i s'abeuren l'un amb l'altre. Rostre dins el rostre. A les dunes de l'ona. A la pupil·la de l'únic riu. Moltes gràcies.